La targeta T25 dels busos municipals es bonificarà un 50% de l'1 de setembre al 31 de desembre. Per tant, costarà 9 euros en comptes dels 18 que val ara. El cost del viatge serà de 36 cèntims. És una mesura temporal aprovada pel ple municipal arran de la iniciativa del govern central de reduir a la meitat el preu del transport públic i així donar resposta a l'augment dels preus de l'energia i del combustible. Per fer-ho, el govern subvencionarà una part de la reducció conjuntament amb la Generalitat i l'Ajuntament. El cost per al consistori terrassenc serà de 365.000 euros. L'Ajuntament espera que aquesta rebaixa de la T25 serveixi per acabar de recuperar els viatgers de T-Mesa prèvia a la pandèmia. Des de llavors s'ha anat incrementant progressivament el nombre de viatges, però encara no s'ha arribat als nivells del 2020. Tots els grups han votat a favor de la rebaixa, encara que l'equip de govern ha criticat el fet que la proposta de Madrid porti de regal un cost implícit per a les administracions locals. Junts per Terrassa l'ha titllat de populista i ha demanat més inversió al transport públic.